Un altre cop, tio. No, és que... Tu estàs molt a prop, No, ha arribat super lluny, la veritat. Un altre cop? Ahí, La càmera, Jaume. No m'he la fuga, tio. La llum de... És tan boig. No puc sortir. A la fuga. Un altre cop. Espera. Està molt bé, tio, aquí. Aquí són. Que guapo, un altre cop. Meu cau! El cau seu! El cau set! No ballena! No, on està?